Per què el cel és blau i els núvols són blancs? Per què només plou quan hi ha núvols? Per què s'evapora l'aigua? Perquè hi ha altres líquids que s'evaporen a una altra temperatura. Què és un àtom? I un electró? Jo de petita era de les de... I per què? I per què? I per què? Molt pesada. Suposo que per això em vaig fer científica. Per averiguar tots els perquès que em donés la gana. Soc la Carla Serra i treballo a la Unitat de Comunicació de l'IDIBELL. Som molts el que volem saber el perquè de tot plegat. Les científiques i els científics ens podem passar hores discutint amb algú de l'altra punta del món què ha volgut dir la natura amb aquella resposta. I és que a la natura li pots preguntar tot el que vulguis, que si tens paciència t'acabarà responent. A més, la seva resposta serà sincera, perquè a la natura li és igual la teva opinió. Té molta personalitat. T'imagines que per no creure en la gravetat sortissis volant? I em preguntareu, com et pots passar hores i hores discutint d'una cosa tan incomprensible? Plena de paraules en anglès, acrònims, fórmules i imatges borroses. I jo us pregunto, vosaltres enteneu els advocats? Perquè jo no. Doncs ja està, cada professió té el seu llenguatge i només cal entendre'l per aprendre'n coses. I ja us dic ara que la ciència és molt més fàcil que el dret. Aquí és on entrem els comunicadors científics. Nosaltres traduïm el que diu la ciència perquè tothom ho pugui entendre. Però ojo, tots tenim una motxilla on hi anem posant les preguntes i respostes contrastades. Com més gran és aquesta motxilla, amb més coses podem comparar tot allò que aprenem. I així anar fent créixer el nostre superpoder de l'esperit crític. I no hi haurà fake news que ens colin, perquè les fake news són molt llestes. Es disfressen de ciència perquè ens pensem que ho són. Fan servir el mateix llenguatge, el mateix format, però que no t'enganyin, és tot postureo. Aquí van algunes claus per aprendre a identificar-les. Primera, la ciència avança constantment, es refina. Va posant coses a la seva motxilla i així millora. Els científics en som conscients i per això sabem que les afirmacions que fem avui algun dia poden ser millorades per algú altre. Una altra cosa és que la ciència té un procés molt llarg. Pot durar dècades, segles o inclús no acabar mai. Així que, ojo, cal llegir la lletra petita. Un altre consell és que no us cregueu les notícies xocants, bizarres, que us volen fer por. Mulo! Així que dubteu de tot. Seria una revolució que només mirant un fàrmac ens poguéssim curar. Que veure'l així fos miraculós, o que pensant molt fort que ens volem posar bons, ho féssim. Però com us he dit al principi, la natura és molt tossuda i li importa molt poc les opinions de certa gent. Si li preguntes amb calma, profunditat i escoltes bé la resposta, veuràs que totes aquestes afirmacions són falses. Bulo! Bulo!